Bé, bona tarda a tothom. Obrim la sessió del ple ordinari del dia 17 de setembre, on es torna a la tarda. Aquest ple ve amb 7 punts de l'ordre del dia i us informo que incorporarem una moció per urgència que us han fet arribar per correu electrònic. Sí? Després inclourem. El primer punt de l'ordre del dia és l'aprovació, si escau, de l'esborrany de les actes de les sessions anteriors dels plens del 16 de juliol del 2019. Vots a favor? Queda aprovat. Per cert, vots a favor. El segon punt de l'ordre del dia és donar compte de les resolucions d'alcaldia i de les actes de les juntes de govern local del 23 de juliol del 2019. Sí, seguim. El tercer punt és donar compte del pla de recuperació de les resolucions de l'alcaldia, de l'alcalde, en matèria de la composició de la Junta de Govern Local, de tinències d'alcaldia i de la delegació de l'alcaldia a la Junta de Govern Local. Sí? Continuo. El punt número 4 és la moció que presentem conjuntament als grups municipals d'Esquerra Republicana i del Progrés Municipal en defensa de la pagesia i del preu digne del raïm i del vi. No sé si Oriol vols sumar la moció? No. No? De fet, Perdó, sumar no, però no ens hi sumarem. Em sembla molt bo el problema que és i el que sí que puc havia justificat. Endavant. Volem llegir primer? Sí, vols llegir? Tenim els acords? Sí, el vols llegir? Endavant. Sí. Doncs endavant, Laura. Vaig llegir la moció i després també farem una esmena abans de passar la paraula a l'Oriol. Moció de defensa de la pagesia i per un preu digne del raïm i el vi. Històricament i especialment des de fa anys hi ha una situació d'abús de part de les empreses que dominen el sector del cava vers la pagesia, carregant la seva política de baix cost sobre el preu del raïm i el vi base i sense tenir en compte les diferents qualitats de barema. El preu que es paga a Catalunya i al Penedès està molt per sota del que es paga en altres regions vinícoles d'Europa i enguany hi ha hagut una forta baixada respecte a l'any passat. Malgrat s'espera una collita de bona qualitat, aquest comportament empresarial té un impacte directe sobre la pagesia, empobrint sobretot les empreses familiars i afavorint l'explotació del treball del camp. Aquest comportament va totalment en contra de l'esforç de la inversió de molts productors per millorar la qualitat. També és negatiu pel territori, portant un major abandonament d'explotacions i menys productives, però amb valor agrícola, enològic, ecològic i paisatgístic. El sector de la vinya és un sector transversal i que ens permet desenvolupar diferents estratègies territorials. Des de la posada en valor del sector primari en el seu conjunt, gaudir d'un paisatge natural i al mateix temps cultural que està a la base de la nostra identitat territorial. I també treballa polítiques turístiques en el conjunt del projecte de l'enoturisme del Penedès. La vinya i la pagesia esdevenen elements estratègics cabdals i motivadors de poder mantenir el Penedès com una comarca agrària. La vinya i la pagesia es converteixen en aspectes claus per tal de gestionar les pressions territorials que rep el Penedès per part de l'àrea metropolitana de Barcelona i el projecte paneuropeu del corredor mediterrani, que es tradueix en l'implantació de grans superfícies dedicades a la logística, un sector que ocupa grans superfícies de terreny, genera contaminació, poca mà d'obra i de baixa qualificació. Per la importància de la pagesia i del treball del camp, per les seves funcions socials i territorials i pel futur de la pagesia, de la vinya i de la comarca, el ple de l'Ajuntament de Sant Cugat Sesgarrigues demana l'adopció dels següents acords. Primer,
Denunciem les empreses majoristes del cava per imposar un preu injust acusant de la seva situació de domini. Segon, manifestem el nostre suport a l'aturada del dia 5 de setembre a les accions que porti a terme la pagesia a través dels sindicats i assemblees per aconseguir un preu digne del raïm i del vi. Tercer, demanar d'una manera immediata a la Conselleria d'Agricultura i Conselleria d'Empresa que faci de mitjancera entre els sindicats agraris i les grans empreses del sector perquè no es posi un preu del raïm per sota del seu cost del conreu. Quart, participar i promoure debats i accions estratègiques a nivell de vegueria i a nivell del país encaminades a enfortir la pagesia i dignificar el treball del camp com a sector clau i estratègic de present i futur. Cinquè, sol·licitar a la Conselleria de Territori l'acceleració del desenvolupament del Pla Territorial del Penedès per tal de definir les estratègies territorials de la nostra vegueria. Sisè, constituir una taula del Penedès amb representants de la Conselleria d'Agricultura i Conselleria d'Empresa per tal de definir unes estratègies conjuntes en la clau del Penedès que posin en valor la funció del pagès i el sector de la vinya i promoció del territori i del turisme sostenible. Setè, donar trasllat d'aquests acords del Consell Comarcal del Penedès a la Conselleria d'Agricultura, del Territori i d'Empresa de la Generalitat de Catalunya, l'Unió de Pagesos, el JAC, l'Associació de Viticultors del Penedès, el Consell Regulador del Cava i la Diva Penedès, 17 de setembre. Comentar que esmentem que la moció presentada avui no coincideix amb la del Consell Comarcal i hem cregut oportú presentar la moció que el grup de Sobirats va presentar a la resta dels grups del seu municipi, ja que hi ha un punt important que creiem que denunciar el monopoli de les empreses majoristes del cava per impulsar un preu digne doncs era el punt important que hi hauria d'haver en aquesta moció, cosa que en el Consell Comarcal no hi era. Doncs passo la paraula a l'Oriol, no? Bé, nosaltres no ens hi sumarem perquè ens sembla que el nivell de compromís que podrien agafar les administracions al Penedès podria ser bastant superior, que simplement denunciar, no? Ho hagi escrit la CUP de Sobirats o ho hagi escrit qui sigui. De fet, els últims anys la superfície dedicada al cultiu de raïm com a base per cava ha passat de 33.000 a 39.000 hectàrees. Aquestes noves 6.000 hectàrees s'han plantat fora del Penedès, extremadament al País Valencià. Era necessària aquesta ampliació de la superfície cultivable? Calia ampliar la superfície per un increment de demanda? O calia incrementar l'oferta de raïm perquè el preu per la pagesia pogués seguir baixant? Bé, malauradament, ara ja en sabem la resposta. A falta d'inversions i millores en els processos, la solució ràpida i barata és retallar els costos de la matèria primera. I quan tens el monopoli, això no representa massa problema. Qui ha autoritzat aquest increment a la superfície? El Ministeri d'Agricultura. De qui depèn l'única DO que no depèn de la Generalitat de Catalunya, el DO CAP. La Generalitat demanava que no s'augmentés la superfície, però sembla que Madrid ho veu d'una altra manera. El sector CAP està dominat sobretot per dues grans empreses que just fa un any van ser venudes a Henkel i al fons Carlyle. Una d'elles va gaudir d'exposició pública durant anys gràcies a que el seu president lluïa de la militància del Partit Popular. Quan va haver acabat la campanya de publicitat va vendre l'empresa, tota una fura. La majoria del cava que exporten aquestes grans empreses s'ha posicionat al mercat internacional com a xampany barat, cosa que condemna el preu del seu pagès. És una opció perdedora d'aquest any i de tot sigui el que sigui el preu del raïm. Si el raïm segueix anant al sector del cava en gammes barates, el futur de la pagesia està condemnat. No n'hi ha prou amb solucions com la zonificació que proposa el Consell Regulador del Cava i que beneeix la Consellera d'Agricultura. No n'hi ha prou amb mocions de suport i crides al vent. Cal que la Generalitat s'impliqui fins al final. Cal deixar de proposar mocions que no demanen cap responsabilitat de qui realment autoritza l'increment d'hectàrees, el Ministeri d'Agricultura. Cal prestigiar el producte a través de solucions vinculades al territori.
i desmuntar els monopolis de les grans empreses beneïdes per la Cort Civil. I cal deixar de proposar mocions que no canviaran res perquè no ataquen el moll de l'os del problema. Les marees internes són massa profundes i greus com per quedar-se en una moció de suport. Els ajuntaments tenen una responsabilitat i unes capacitats que van més enllà de simplement posar-se al costat de la pagesia. Si volem obtenir resultats diferents, cal fer les coses de forma diferent. Ens podem plantejar campanyes de consum estratègic a nivell institucional o mil iniciatives més. Però si no canviem el rumb, el futur de la pagesia del Penedès i de la mateixa comarca poden fer un gir radical en els propers anys. Per tant, no votarem a favor d'aquesta moció perquè entenem que no té recorregut quan, en canvi, com deia, les institucions del Penedès i de Catalunya tenen força per liderar un moviment institucional molt més important a favor de la pagesia que volen representar. Moltes gràcies. Gràcies, Pilot. Raül? Vol afegir alguna cosa? Bé, una mica en el sentit, a part d'encapçalar la moció, sí que en les darreres setmanes s'ha parlat força del tema, hem dit també el sortir del Consell Comarcal, diversos ajuntaments que han portat aquesta moció similars al ple i... Sí. I bé, com deia, creiem també convenient portar aquesta moció avui a ple. Bé, defensar un breu just pel creiem que és defensar al final Penedès, territori i al cap de la fi la pagesia, que al cap de la fi és defensar un estil de vida propi per a molts i moltes. Cal seguir posant en valor allò que tenim i allò que som, i el cert és que és un tema que sí que ha florit ara a la llum pública amb força, diguem-ne, però ve de lluny, i en el qual creiem que o s'actua de manera dràstica atacant els problemes de fons i sobretot d'una manera conjunta i coral, sobretot entre els diferents actors, o malauradament tot apunta que la tendència en els propers anys serà més negativa si cap. Esperem certament que s'accelerin les taules de treball, accions d'intermediació, debat, etc. que comenta la moció, que poden ser un bon mecanisme, en veritat penso que ho són, però sempre quan després es tradueixin en accions i mesures concretes i eficients pel món pagès i vitivinícola. Merci. Gràcies, Raül. M'he quedat reflectit que és un tema que ens preocupa i hem d'evitar pel nostre Penedès. Portem la votació. Vots a favor? Vots en contra? Abstencions? Bé, aprovat. Per 6 vots a favor i una abstenció. Gràcies. El següent punt del dia és la moció que dona suport a l'anul·lació de l'ordre del president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya per protegir les seus judicials amb els Mossos d'Esquadra. S'ha de llegir jo mateix. Perdoneu-me, tenc calor. Poso l'aire condicionat? Jo estic. Sí? Jo estic bé. Estàs bé? Sí. Però és que Però és que no l'he posat i... I cap després no hi ha problemes de relació per escoltar. El passat mes de febrer, el Tribunal Superior de Justícia de Catalunya va ordenar al cos de Mossos d'Esquadra la protecció presencial permanent a les seus judicials de Catalunya, arran de les protestes polítiques dels comitès de defensa de la República, anomenats CDR, davant de les seus judicials de Catalunya amb motiu de l'inici del judici del procés. El dispositiu TOPA obliga el cos de Mossos d'Esquadra a una vigilància policial presencial permanent de les seus judicials de les audiències provincials i dels 79 partits judicials de Catalunya. Una patrulla està destinada a vigilar el jutjat que se li ha adscrit i només la poden abandonar si passa una cosa greu, tot i així amb una autorització expressa dels comandaments. L'ordre dictada pel TSJ, no, pel Tribunal, pel TSJ, correcte, és d'obligat compliment per part dels Mossos d'Esquadra, que han d'actuar com a policia judicial i no deixar marge a l'actuació de la Conselleria d'Interior. Aquesta ordre suposa que mig miler d'efectius dels Mossos d'Esquadra siguin obligats a protegir seus judicials i afecta de manera directa a la disponibilitat dels efectius del cos dels Mossos d'Esquadra, dificultant la presentació
la prestació del servei públic que la policia de la Generalitat Mossos d'Esquadra ha de prestar a la ciutadania. La seguretat és un dels pilars de la nostra societat i el Departament d'Interior és el màxim responsable de la planificació i l'elaboració d'estratègies per mantenir la seguretat, més encara en períodes d'alta ocupació, amb motiu del turisme i dels vacances d'estiu. Així mateix, els alcaldes i alcaldesses d'aquest país, juntament amb l'equip de govern municipal, són autoritat en matèria de seguretat d'acord amb el que preveu la llei 4/2003 d'ordenació del sistema de seguretat pública de Catalunya. En aquest sentit, s'ha hagut de tancar durant alguns moments les oficines d'atenció ciutadana i prioritzar serveis perquè els escassos efectius han estat de vigilar en seu judicial. Malgrat que tenen l'obligatorietat de recollir denúncies dels ciutadans a qualsevol comissaria, quan hi ha pocs efectius i en el cas que la tipologia del fet de denunciar ho permeti, es convida el ciutadà a tornar-hi en un altre moment, perquè no hi ha prou personal. Actualment, ens trobem en un nivell d'alerta de 4/5 de l'amenaça terrorista. Aquest fet, juntament amb l'impacte que genera el dispositiu TOGA i que no s'està podent realitzar una tasca com seria desitjada de prevenció i vigilància. Té també una afectació en la percepció d'inseguretat per part de la ciutadania. Tal com ha denunciat els sindicats dels Mossos d'Esquadra, l'operació TOGA alerta de les tasques rutinàries dels Mossos d'Esquadra i en molts municipis no es poden cobrir els incidents del dia a dia ni donar una resposta ràpida i efectiva. Atès que considerem que aquesta mesura és conjuntural i que s'ha de retornar a la normalitat, ja que no s'ha produït cap incident després de les protestes pacífiques. Atès que tornar a aquesta situació de normalitat no significa no voler protegir els edificis judicials. Atès aquesta realitat visible i la necessitat de disposar de tots els efectius per a la seguretat i la prevenció de tots els pobles i ciutadans a Catalunya, el grup municipal proposa que la corporació adopti els següents acords. Primer, instar el president del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya que procedeixi a adoptar el corresponent acord per revocar l'ordre de protecció permanent i presencial per part del cos de Mossos d'Esquadra a les seus judicials a Catalunya. Segon, demanar al Tribunal Superior de la Justícia que alliberi el cos dels Mossos d'Esquadra d'aquesta protecció estàtica d'edificis per tal de poder-se dedicar a allò que és essencial pel servei públic, essencial, recuperar el seu normal funcionament i dedicar-se a les tasques de prevenció i seguretat ciutadana. Tercer, reconèixer l'esforç que està realitzant el cos de Mossos d'Esquadra en tot moment per a garantir la seguretat ciutadana, tot i haver de complir amb aquesta ordre judicial. Quart, traslladar l'adopció d'aquests acords al Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, al Departament d'Interior de la Generalitat de Catalunya, a les entitats municipalistes i als mitjans de comunicació locals, l'Ajuntament de Sant Boi Garrigues, a data de 17 de setembre. Sí, ara sí que sí, l'Oriol, volies afegir un 5è punt? Sí, ens agradaria afegir un 5è punt que reconegués la no violència de tot el moviment independentista, com us vam fer saber. El redactat seria reconèixer els TDRs com un moviment no violent i pacífic, així com del moviment independentista, cosa que per tant no justifica la presència permanent d'aquests dispositius que provoquen una falta d'efectius en la seguretat ciutadana. I que sí, és el que voldríem afegir. D'acord. Per part, vols tenir una consideració a dir? Només saber el fet de la moció, qui la presenta? No, aquesta no. No, això la presentem nosaltres. No, ja per saber com estava... I llavors, si nosaltres acceptem el punt del Oriol... Sí, quan acceptar-lo no hi ha problema. En quant al sentit de vot, aprofito ara o després? Bé, és cert que en aquest cas, en aquesta moció, estem parlant d'una decisió de vigilància de les seus judicials, que recordem és una decisió que tenen en exclusivitat els mateixos tribunals.
més enllà que hi hagi pogut haver incidents o no, doncs podem entendre que els jutjats hagin de tenir vigilància com la tenen la gran majoria d'edificis públics, però a la vegada entenem que hi ha alternatives, no? Com poden ser càmeres de vigilància, seguretat privada o, sense anar més lluny, tenir presència policial del cos dels Mossos d'Esquadra, però intermitent, no permanent. En conseqüència, es podria solucionar així la falta d'optimització de recursos públics que suposa la permanència de patrulles policials davant dels jutjats. Per tant, com a grup hi votarem a favor, però no volem deixar passar l'ocasió, tal com recull també la moció, d'evidenciar l'altre problema de fons que amb dispositius com aquest TOGA s'accentua, però que sense ell creiem que existeix igualment, que és la manca de recursos policials evident que hi ha a Catalunya. Aquesta manca d'efectius policials arreu de Catalunya pot provocar, i de fet creiem que està provocant problemes per cobrir totes les tasques que el cos dels Mossos d'Esquadra tenen atribuïdes, que en municipis petits, quan parlo de petits parlo d'habitants com és el nostre, on no es disposa de policia local, la no disponibilitat de tots els i les agents necessaris afecta i dificulta de manera directa la seguretat ciutadana de totes i tots. Per tant, apel·lar també des d'aquí a la Generalitat perquè abordi aquesta problemàtica. Gràcies. D'acord, moltes gràcies. Doncs portem la moció a votació. Per part d'Esquerra, doncs portem a votació. Vots a favor? Queda aprovada, Esquerra està a favor. I afegirem el 5è punt que ha portat no res per part de la CUP. El 6è punt d'aquest ordre del dia és la informació de caudal del dia. Si em permeteu, passo la paraula a l'Anto que... Després. Sí. Sí, la paraula. Hola, bona tarda. Només volia comentar-vos dues coses. Una relacionada amb l'acte que vam fer l'altre dia, l'11 de setembre, de Diada. Es va fer un canvi en relació als altres anys. Vam fer un esmorzar popular al centre cívic i volíem passar-vos una mica els números que es van fer per si teníeu alguna pregunta o que potser vingui després, doncs, que ho tinguéssiu present. Es va fer botifarrada i es va fer un taller. El taller de manualitats va costar 28 euros i el que va ser la botifarrada, pa amb tomàquet i tot el que servia per esmorzar va passar de 253 euros, és a dir, un total ensaldat de festa de la Diada amb un total de 280 euros. Ens interessava molt rebaixar costos en relació a coses que s'han fet anys anteriors. Teníem molt present els pressupostos que hi havia altres vegades, senzillament l'any anterior per la festivitat de l'11 de novembre es van gastar, perdó, de l'11 de novembre es van gastar, no, 11 de setembre es van gastar més de 1.000 euros, 1.080 euros i teníem molt clar que volíem rebaixar aquest import. De la mateixa manera que ho hem fet pel preu de la festa major, doncs ho volíem fer també ara. Per altra banda, volíem parlar-vos també de l'Ecofira, que això és la setmana que ve, convidar-vos a tots els actes que es faran, convidar-vos a que col·laboreu també en el seu muntatge, si us ve de gust, i que assistiu a totes les activitats que es fan. Pel que fa a activitats anteriors a l'Ecofira, volia dir-vos que s'ha suprimit la bicicletada del dia 21 d'aquest cap de setmana perquè l'hem suplert per l'activitat del plòging, el taller plòging que es farà dissabte pel matí. Que també la bicicletada anys anteriors estava englobada dins la setmana de sostenibilitat i el que hem fet és el plòging l'hem inclòs dins aquesta setmana de sostenibilitat. Més que res per si potser després si us hi alguna pregunta doncs que podem parlar després perquè ho tinguéssiu present. Res, convidar-vos a tots, us he portat aquí els típtics, no els reparteixo després i... Exacte. El dia a dia reparteix setmana que ve, dijous?
aquest dijous i també hi posarem el tríptic del dia a dia, de l'Ecofira. Per ara res més. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Anna. Bé, abans dels pregs i preguntes, fem la declaració d'urgència de la moció que volem presentar, que ve d'aquesta moció. És una moció per demanar la retirada del pla director urbanístic de l'activitat econòmica de Sant Marçal, Can Vies. Tots sabeu de què va, d'aquest macroprojecte, d'aquest macropolígon industrial que volen enxufar al Penedès. D'acord? Votaríem la urgència? Sí? D'acord? Vots a favor? Quatre vots a favor, abstencions? 3 abstencions. Doncs així doncs la tirem endavant. Es llegeixes tu, Anna? Sí. Bé, aquesta moció és una moció que ens ha arribat de l'entitat SOS Penedès i ens està demanant als ajuntaments i als estaments públics que la portin als seus plens. La moció diu: moció per demanar la retirada del pla director urbanístic de l'activitat econòmica Sant Marçal Can Vies. Aquest mes de juny, la Comissió de Política Territorial i Urbanisme de Catalunya ha publicat l'abans del pla director urbanístic de l'activitat econòmica Sant Marçal Can Vies, un nou polígon logístic al territori de 110 hectàrees a la plana agrícola penedesenca, vinculat a la futura central intermodal de mercaderies del Logis Penedès. Atès que és del tot incoherent impulsar un pla parcial industrial i logístic de 110 hectàrees al mig de la plana penedesenca agrícola d'un elevat valor paisatgístic i en presència d'una vitivinicultura rica i activa en un indret on els terrenys estan qualificats de valor productiu agronòmic, inclosos en la unitat de paisatge UP3 Plana del Penedès, que ve regulada al catàleg de paisatge de la regió metropolitana de Barcelona, aprovat definitivament l'11 del 12 del 2014. Atès que a partir del 2008 i en plena crisi sistèmica que ha capgirat substancialment els valors conceptuals del territori, sostenibilitat, producció alimentària de proximitat, relació camp-ciutat, paisatge i turisme, energies alternatives, estalvi i reciclatge dels residus, fins al punt de convertir en obsolets els mecanismes de planejament, sorprèn que avui en dia encara es puguin tirar endavant amb càrrec a la despesa pública plans que no encaixen en la realitat territorial i res tenen a veure amb l'interès públic. Atès que a la vista de les dades dels municipis de la regió Penedès tenim uns POMs excessivament dimensionats, fruit encara d'excessives previsions de creixement que els plans de final del cicle passat contenen i que cal revisar a la baixa per adaptar-los a les noves necessitats. Atès que hi ha un gran excedent de sòl industrial i residencial en tot el territori del Penedès que, donada la situació de canvi, cal valorar amb criteris objectius més generals i aparcar els detalls de plans menors que, de posar-se en pràctica, dificultarien la possibilitat d'optar a un model d'ordenació territorial més sostenible, harmònic i coherent amb la realitat actual. Atès que iniciar plans directors com el de Can Vies o Logis Penedès destinats a magatzems logístics no és ni èticament acceptable, ja que pressuposo un model territorial en contra del criteri de gran part de la població penedesenca, ni lògicament viable, donat que actualment s'està duent a terme la redacció del pla parcial territorial i del catàleg del paisatge de la vegueria Penedès, amb gran interès i participació de la societat civil. Si esmercem les energies en casos puntuals, alterarem el que resulta substancial, el concepte general del territori, encara per definir. El model territorial que entre tots caldrà consensuar. Atès que s'han de tenir en compte determinats valors territorials no contemplats fins ara com l'arrelada i rica tradició de la vitivinicultura del territori central de la vegueria, l'estructura agrària dels seus assentaments urbans, la proximitat amb les dues àrees metropolitanes veïnes de Barcelona i Tarragona, la comprovada resiliència de l'economia agrària davant les crisis econòmiques, la tendència mundial a fomentar l'agricultura de proximitat i ecològica, la presència del paisatge agrícola i natural que complementa i proporciona oci, lleure i cultura a les grans ciutats. Atès que aquests valors donen pautes suficients per optar a un model territorial basat en la formulació d'una regió agroalimentària del Penedès
complementària de les àrees metropolitanes que l'envolten. Atès que qualsevol ordenament parcial derivat de plans anteriors, com el cas del Logis Penedès o Calvià Sant Marçal, basats en la simple projecció del sòl urbanístic i logístic sense demanda real i desemmarcat del model del Pla Territorial Parcial de la Vegueria Penedès, està desenvolupant. A criteri del sostre signant, és una pura especulació que cal evitar. Per aquests motius, es proposa que l'Ajuntament de Sant Cugat adopti els següents acords. Primer, manifestar el rebuig d'aquest Ajuntament al Pla Director Urbanístic de l'Activitat Econòmica Sant Marçal Calvias i demanar a la Conselleria de Territori i Sostenibilitat la retirada del projecte. Aplicar una moratòria a tot el territori de la Vegueria Penedès a tots els plans i projectes que puguin alterar les futures decisions derivades del debat de ciutadania al territori sobre el pla territorial. Tercer, proporcionar els mitjans necessaris per a que la societat civil, sense excepcions, pugui participar directament en l'elaboració del Pla Territorial Parcial de la Vegueria Penedès. Quart, introduir i treballar sobre els criteris d'un model territorial centrat en la gestió d'una regió agroalimentària del Penedès en el marc del Pla Territorial. I per últim, traslladar aquest acord a la Conselleria de Territori i Sostenibilitat, a la Conselleria d'Agricultura, al Consell Comarcal de l'Alt i el Baix Penedès, als ajuntaments de Castellví de la Marca, Castellet i la Gornal i l'Arbós, als sindicats agraris i a les entitats mediambientals del territori. Bé, volíem presentar aquesta moció, ens va arribar ahir, i així que ens va arribar aquest matí us l'hem fet arribar a vosaltres, ens va arribar, com hem comentat, a SOS Penedès. Enllaça molt amb el nostre punt de vista del que és poble i Penedès, i no he tingut cap dubte en fer-vos-la arribar. Per nosaltres és molt important la gestió d'aquests grans polígons a nivell comarcal i la gestió de petits polígons com poden ser el nostre poble. I per això creiem que era un tema cabdal per poder treballar-lo avui aquí i poder donar el nostre granet de sorra a aquest tema que creiem primordial. Gràcies. Moltes gràcies a tots. Raül, vol afegir alguna cosa? Una mica l'explicació vindrà condicionada i s'entendrà la nostra abstenció a l'hora de votar l'urgència. Bàsicament el raonament principal és que ens ha faltat temps per poder informar-nos bé sobre l'abans d'aquest pla director urbanístic. Així que, com has comentat, Jordi, avui sabem que la iniciativa porta més de 12 anys, ha sortit a la premsa, inclús hem tingut un contacte amb alguns dels ajuntaments implicats, però malauradament no podem, diguem-ne, com a grup, ens hem vist mitja hora abans del ple, doncs decidir un sentit de vot o un altre. També comentava que al final tot s'està una mica covant aquests dies, sense anar més lluny, doncs el pla està en informació pública i participació ciutadana fins al 30 de setembre, si no recordo malament, que per tant es poden fer al·legacions. Hem consultat, hem entrat a la web, hem mirat el procés participatiu, però clar, són més de 150 pàgines i no hem pogut. Sense anar més lluny, també ens hem assabentat que avui hi havia una sessió informativa a Castellet i la Gornal a les 6 per parlar sobre el tema. Sí que creiem que hi ha una certesa indiscutible, que és òbvia que sobre el tema hi ha una falta de consens, diguem-ne, àmplia i majoritària al territori sobre aquest tema, però en tot cas, com hem comentat, el no tenir o no poder mirar tota la informació i tampoc ho hem pogut comentar més enllà de nosaltres tres amb el grup, la nostra proposta era deixar-ho sobre la taula. Penso que la decisió dels altres grups serà tirar-la endavant. Si finalment és així, doncs mantindrem el nostre vot en abstenció, com hem fet abans. Gràcies. D'acord, gràcies. Oriol? Bé, nosaltres tampoc hem tingut molt de temps per estudiar-la, evidentment. Tot i que és una iniciativa antiga, la moció com a tal ens ha arribat també clar, però tot el que sigui defensar que potser no està en contra que es pugui treballar al Penedès amb logística, però sí que potser no cal fer moviments de terres de 110 hectàrees i que es puguin fer coses una mica més treballades, una mica més intentant respectar el que és l'activitat tradicional del Penedès. Ens sembla majoritàriament que sense cap dubte li donarem suport. I ja està. Així doncs, portem a votació. Sí?
Vots a favor? Abstencions? D'acord, queda aprovada aquesta moció per vots a favor i 3 abstencions. D'acord. Hem arribat al punt dels pregs i preguntes. Bueno. Sí, d'acord. És igual. Com preferim. Sí, desenvolupem les teus, tens les preguntes aquí? Sí. D'acord. Endavant. Bé, la primera és sobre el famós tema del radar. Segons el decret de l'alcaldia 190/2019 s'han parat els procediments sancionadors per totes les multes que pugen en total 343.200 euros. Se sap quan retornen els diners, quina indemnització demana l'empresa, menys Sortec. Bé, mira, aquesta tarda hem tingut reunió amb el Sortec, amb el propietari, amb el director i amb l'advocat. Abans amb l'últim ple també va passar el mateix, no? Que és la casa de la vida. A veure, referent de quan es retornaran els diners, que ara no ho sabem, la cosa encara està en mansa, d'acord? Llavors, aquí hi ha tots uns procediments que s'estan seguint, d'acord? O sigui, ja veurem quan es finalitzarà i podem retornar els diners. Per tant, i la indemnització que demana l'empresa, a part de la factura que ens ha presentat, hem de negociar i fer arribar un mutu acord. Això és el que hem acordat avui, sense cap xifra sobre la taula. No hem posat cap xifra? No s'ha posat cap xifra. Hem acordat que ens posaríem en contacte aquesta setmana així i ells ho trobaríem, nosaltres també, i arribaríem a un acord amb una xifra, si és així. La següent és referent al decret d'alcaldia 175/2019, que hem vist que s'informa de la sol·licitud de la Generalitat per sol·licitar la finançació pel projecte de dinamització territorial de Sant Cugat Sesgarrigues. Es demanen 44.000 euros d'un cost previst de 56.000 i demanem saber els detalls d'aquest projecte perquè tot el que sabem és pel que ens heu fet arribar, però sense massa detalls, perquè es parla d'itineraris per vianants, ciclistes i la millora de l'electricitat del sistema elèctric a les escoles. D'acord, aquesta Laura, des de tu. Bé, aquesta subvenció de la Generalitat de Catalunya establia que els ajuntaments que sol·licitaven l'havien de presentar un únic projecte amb fins a 4 actuacions englobades. El vam presentar el 16 de juliol, crec. Teníem una data límit. Va ser la primera actuació que vam tenir nosaltres com a govern i vam valorar els projectes i l'Ajuntament va optar a presentar la sol·licitud amb aquestes 2 actuacions que ara t'explicaré una mica, però són més o menys el que estaves comentant. Itinerari per vianants i ciclistes del municipi de Sant Cugat Sesgarrigues. És una actuació que consisteix a crear un itinerari circular, aproximadament de 3 quilòmetres, que s'inicia a la plaça de l'Ajuntament a Sant Cugat Sesgarrigues i es dirigeix fins al cementiri municipal, arriba fins al Creu de la Massalliga, al nucli de Puigcigró i passa pel costat del Cal Ferrer Vell i es dirigeix un altre cop cap al nucli de Sant Cugat pel camí d'Hostal Nou. És a dir, marcar indicacions i indicar-ho. Seria una part del projecte. I l'altra, l'educació a la millora de les instal·lacions elèctriques municipals a la zona dels col·legis de Sant Cugat Sesgarrigues. Es tracta d'una millora projectada sobre la zona esportiva i de la llar municipal d'infants i a l'Escola de les Vinyes, que consisteix en la pretensió d'adequar les seves instal·lacions elèctriques i de dotar-les de certa autonomia energètica mitjançant la instal·lació d'elements de captació d'energia solar. El projecte proposa dur a terme les següents actuacions que comento. El control per part d'una entitat d'inspecció i control acreditada per les instal·lacions per tal de procedir a la inscripció inicial d'instal·lacions anteriors, el REP 2002, i ampliació de les seves instal·lacions.
serveis d'enginyeria per al projecte, direcció i control de documentació tècnica reglamentària, una instal·lació de fotovoltaica amb la finalitat de proveir electricitat als receptors elèctrics per sota de la quota mínima de consum diari i adequació per les instal·lacions elèctriques per la legalització de la instal·lació i correcta inscripció i per les millores de la mateixa. Per consultar amb exhaustivitat els avantprojectes els pots demanar, els tens a la teva disposició. D'acord? T'ha respost? El següent és referent al camp de futbol. Ens ha arribat que hi ha joves que se'ls està restringint l'accés al camp de futbol en horari que en principi la pista hauria d'estar oberta o diguéssim que no està sent utilitzada en horari normal. Nosaltres ja us vam comunicar que volíem arribar a un acord amb tots els grups sobre els equipaments municipals i una de les prioritats per nosaltres és obrir tots els equipaments del poble al poble i facilitar-ne l'accés. Crec que la cosa va agafada de la mà. Aleshores, per començar a introduir el tema, voldríem saber si l'equip de govern està disposat a treballar per regular l'accés als equipaments municipals de forma que no només els socis de les activitats que utilitzen el camp, sinó tota la població de Sant Cugat en pugui gaudir. Bé, la nostra postura, i no sé si ho hem defensat, que les instal·lacions municipals són per poder-les disfrutar les veïnes i veïns, d'acord? I sempre ho hem defensat. Llavors, estem a favor de poder acollir les instal·lacions. Enfocant-nos en el camp de futbol, el problema que hi ha és que s'ha instal·lat una gespa d'un valor bastant elevat, uns 58.000 euros, i estem parlant que és una inversió molt gran que s'ha fet i llavors hauríem d'intentar preservar-la. No és que barrem el pas a ningú, senzillament el que volem fer és conservar-la, ja que té aquest cost tan elevat. Sí que és veritat que sempre estem tancades i sempre es fa ús quan hi ha els equips de futbol que juguen o fan els entrenaments i això, i llavors, clar, evidentment no podem disfrutar dels espais. Però no és la nostra opció, la nostra intenció, correcta, gràcies, és poder que tothom pugui disfrutar dels espais. El motiu d'aquest és que, per exemple, tal com us vam explicar en la sessió informativa que vam fer fa uns dies, que el fet d'obrir, per exemple, l'escatepark, deixar-lo obert de cara al poble, sense que estigui tancat per una valla, evitar que la gent salti, que es pugui fer mal. I el que sí que farem, per exemple, amb el camp de futbol, que també vam explicar a la sessió informativa que vam fer, és que traslladarem la porta de baix de la Rasada de Mell cap al camp de futbol per evitar això, que almenys de moment preservar aquesta gespa que tenim. I el nostre compromís és que tant de bo poguéssim disfrutar de tots els nostres equipaments. Sí, d'altres coses. Precisament la següent fa referència a l'escatepark. També hem sabut que s'han iniciat les obres de l'escatepark, també ens n'hem informat. Les sessions informatives, el valor sembla que és de 39.000 euros més IVA. Indicar que ens sembla molt mal ubicat, creiem que generarà sorolls a la llar d'infants, que obligaran a un altre lloc s'ha dificultarà. I el que voldríem saber és la durada prevista de les obres. D'acord. Mira, a la ubicació de l'escatepark nosaltres ja ens trobem un projecte tancat, d'acord? La ubicació era aquesta i no podíem moure'l. El que sí que hem fet és, tal com vam parlar de les sessions informatives, sobre el nostre punt de vista, és unes certes millores de l'espai. El fet que estigui costat de llar d'infants, doncs, home, sí, potser no és el millor lloc. Hem només buscat alguna altra plaça o alguna altra això, però nosaltres ens havíem trobat per part de l'entitat govern, no? El que,
fet, com a llar d'infants, doncs, l'horari de llar d'infants és l'horari d'escola, jo crec que poc molesti, perquè molt, qui més molesti pugui tenir són els veïns que hi ha al davant. Crec que jo, o sigui, en principi, doncs, seria tot això. A l'hora de les obres, bueno, això és, aquestes obres se sap com comencen però no com s'acaba, no? El centre, el de l'entitat de cada el 13 de juliol encara hi són. El pla són 5 setmanes. 5 setmanes. Jo, si em perdoneu, li vaig construir un tema de que la ubicació de l'escapepark sobre la via del govern anterior. Comentar només, evidentment, pot ser discutida tota vegada més o menys, no? Però sí que la tria la vam fer una mica en consonància i en voluntat també dels consellers i conselleres del Consell d'Infants. Avui està recollit en acte i es van posar en una taula diverses opcions i al final van escollir la medicina. Creiem oportú, i també ho defensem, que més enllà que canviar el terreny per la baixada també abaratir una mica els costos, que no s'havia d'escarbar més terra per fer la pendent, doncs al final vam tenir també una mica en compte el parer dels que al final seran bàsicament els usuaris i usuàries majoritàries de l'escapepark. Bé, bàsicament només deixar. D'acord, gràcies per la votació. D'acord, el següent punt és sobre el decret 208/2019 informa de l'adjudicació del contracte per 33.600 més IVA amb títol Projecte constructiu de la primera fase de les obres de millora de la xarxa d'aigua potable de Sant Cugat Sesgarrigues per reposició de paviaments. Confirma que es tracta de l'asfaltat del carrer de les Creus i Àngel Guimerà, que ens n'hem parlat a la sessió informativa, però no sabem si això va per aquí o va per una altra banda. I pregunta per quan està previst l'inici de la segona fase de les obres de millora de la xarxa d'aigua. Sí que és l'asfaltat del carrer de les Creus i Àngel Guimerà. Les obres no han començat perquè estàvem esperant de l'empresa Tecnofirmes, que és qui ho farà, estàvem esperant el pla de seguretat i salut i ha arribat avui. És a dir, que a partir d'aquí se seguiran els passos perquè el més aviat possible comencin les obres. Ja com vam fer la reunió de veïns, els vam dir que ens havien assegurat i reassegurat que això al setembre començava. Esperem que en pocs dies la cosa ja engegui. D'acord? Sí? Falta el tema de la segona fase de les obres de la xarxa d'aigua. Això no t'ho puc contestar ara mateix. Vaig entendre la pregunta que anava per l'asfaltat. Això i la segona part. Vale, doncs et prometo que t'ho contesto. Vale? Veig que no m'he d'estar massa previst. D'acord, doncs això ja ens passareu per escrit. El decret d'alcaldia, l'última ja, 185/2019, se'ns informa el canvi en seients per les grades i banquetes de futbol, 1.500 euros més IVA. Demanem si està previst instal·lar seients també a la pista, perquè un cop havia discutit el tema, si per la part de l'equip del govern anterior, també és cert, si està previst solucionar els problemes en el lliscament d'aquesta, els problemes que provoca l'aigua de pluja o el manteniment necessari perquè les dutxes d'un vestuari deixi de cremar i de l'altre deixi de congelar, que això els usuaris de futbol suposo que ho agrairien també. D'acord. Sobre els seients, els seients els tenim, d'acord? S'instal·laran a la pista, s'instal·laran els camps, substituiran els seients al camp de futbol que estan trencats o desgastats. I quan tinguem, de fet tenim el dia una mica coixa, tot i que tenim un substitut, la persona que... O sigui, breu, ja ho farem, no? Si tenim el material de l'emergència municipal, quan puguem ho farem. Llavors, és aquest projecte de l'antic govern també, i doncs ho enllastrem quan abans millor. I els problemes de lliscament? Sí, perdó. La pista, sí, aquesta és una de les queixes que ens havia arribat de l'ECA, que se'ns havia queixat molt el Felip, que se'ns havia queixat molt inclús el Boli també, del lliscament de la pista. La pista sí que s'hi fa una neteja periòdica per evitar treure la
pols que hi hagi a les pedretes, tot i que la pista, que per sota està tot oberta, doncs sempre es va entrant pols i pedretes. El que sí que tenim ja al caure és uns perfils que es fiquen sota les portes correderes i les portes que donen a l'exterior que faran que tanquin i evitar que entri la pols i les pedretes. Això també ja és bastant imminent. I sí que de part del Felip, la preocupació de la llei de la pista, a més amb un torneig que vam fer ara les 24 hores, una part Sant Joan i Sant Cugat, i vaig assistir, vaig poder comprovar, perquè vaig estar a primera hora i de veritat que la pista feia un soroll que s'enganxen les bambes i al final del dia que feien la final aquell soroll havia desaparegut i les patinades s'anaven regalades. És un tema que es preocupa, no ens agradaria que ningú perdés mal. Sé que hi ha caigudes i un lament que sigui aquest estat i farem tot el possible perquè en aquesta legislatura com a mínim podem fer alguna actuació que sigui pintar-la o sigui fer un tractament perquè no patigui cap. Gràcies. Ja estàs, no? Raül? O equip un públic musical? Bé, gràcies Jordi. La primera pregunta és referent al decret 168, que és tema hotel d'entitats. Fa 15 dies a la reunió informativa en vam parlar i tal, que és saber si hi ha cap novetat sobre les obres, l'ascensor i tot plegat. Avui no hi he pogut anar. No hi he anat. Sí que hi hem estat, dies enrere hem estat per allà per acabar els detalls que queden. Sí que estan tots els vidres posats i les portes posades dels tancaments dels despatxos. Falten les portes d'accés, tant de l'escala com del magatzem que hi ha sobre la part final de l'hotel. I avui he vist operaris informats de l'empresa de l'ascensor. El que va ser que havíem tingut una feina de por i no he anat a treure el cap. Entenc que hi deuen ser. Perfecte. Després, en clau espais municipals, concretament en tema piscina, un cop acabada la temporada d'estiu, sí que ens agradaria saber una mica com ha evolucionat els canvis que hi va haver durant el mes d'agost, després de la reunió 7 que vam fer entre els tres grups. Bàsicament els problemes d'aforament i la limitació dels abonaments de 10 que vam fer i també dels abonaments de temporada. Es va comentar crec que es faria una mica de seguiment i en base a aquest seguiment es decidiria si seguir o no amb aquesta limitació i desconeixem com ha anat i saber si s'ha pogut fer valoració. Sí que al principi la piscina es va preocupar molt perquè amb aquests aforaments que teníem que feia que havíem de tancar la piscina, la gent es queixava, som coneixedors del problema. Per sort, i suposo que la climatologia també ha ajudat, aquests problemes mica en mica van anar disminuint. I de problemes d'aforament no n'hem tornat a tenir des d'aquelles puntes que van haver. Sí que és veritat que hi havia gent que ja que anaven aquestes aglomeracions podien tornar a vendre els abonaments a 10. Llavors, per evitar confusions i tal, creure que no calia. Llavors, el que farem és, de cara a l'any que ve, fer un estudi i intentar evitar tots aquests problemes que no aquest any. D'acord. Després, en clau mobilitat i urbanisme, sí que voldríem saber una mica, per nosaltres un tema important i prioritari, com és el tema de la rotonda de la Nacional 340. Bé, tan sols recordar que és un projecte que porta treballant ja des de fa més de 16 anys, el qual creiem suposaria una empenta força gran a la revalorització de tot el que és el polígon i també el Sud-7. Recordem també que estem d'enhorabona que l'Ajuntament tenia i té aconseguir una subvenció a l'efecte de 700.000 i escaig euros, que és pràcticament a la meitat del pressupost municipal, vull dir, no és poca cosa. També hi ha el suport del teixit empresarial i en el sentit que al final creiem a tocar més a prop que mai. Si no anem errats, nosaltres ens vam reunir per l'última vegada a la demarcació de carreteres de l'Estat l'1 d'abril i creiem que us heu tornat a reunir ja i bé, senzillament saber si us podeu fer 5 cèntims de com està tot. Sí, completament d'acord, és una rotonda que fa molt de temps que s'hi està treballant i necessària, perquè hem d'evitar
nosaltres que hi hagi una víctima en el creuament que tenim per l'entrada al polígon, que és, com tots hem comprovat, que és molt perillosa. Sí, vam tindre una visita a Foment, si no recordo mal, us enganyaria amb la data perquè no la recordo. Va ser abans de les vacances, però igual a principis de juliol, perquè vam estar amb l'Arcadi i amb el Joan, vam estar a Foment, sí, i ens van ensenyar la proposta que tenia Foment, ens va presentar una proposta, que la proposta que ells havien presentat amb vosaltres era que hi havia un vial lateral, pel cantó de Còvides, que pujava cap a Cadí i seguia fins al carrer Carme de Vinyonou, i ocupava, sembla que eren uns 10 metres d'amplada, o sigui, era un desdoblament, tot un tros d'autovia fins a... Llavors, l'últim projecte que ens van presentar és un vial, igualment, però més estret, sense ser doble carril, o sigui, sense ratllar al mig, una cosa pels veïns. El que hem fet ara, i el dia 1 d'octubre tenim la segona reunió, és reunir-nos amb els propietaris per informar-los de la proposta de Foment. I, els veïns van fer una reunió, no sé si a principis d'agost van fer una reunió amb els propietaris, van dir que es volien reunir a l'opció que presentava Foment, i ara l'octubre, si no recordo mal, és un dimarts, ens trobem per valorar les opinions que ens donen els propietaris. I sí, el que puguem ho tirarem endavant. Sí, vols dir alguna cosa? Com diu el Raül, hi haurà una subvenció de 700.000 euros i el cost d'aquest projecte serà uns 800.000, entenc, i d'aquests 100.000 euros ja es farà, suposo que hi ha uns acords amb els veïns, no? Els pagaments, i doncs que si tenim una subvenció però també un cost fet i que hi ha 100.000 euros que primer haurem d'adelantar, entenc, l'Ajuntament. No? Sí, però al final també hi participen els propietaris i no és el mateix col·laborar amb tot el cost de la rotonda que només en aquest posar-li 10%, no? Sí, perquè interessa Foment, interessa que es facin la rotonda. Aquí també em sembla que hi havia una rectificació a l'entrada del polígon, em sembla que la proposta que havíem fet era una curva més oberta i ara hem tornat a la curva inicial. I hi ha una possible entrada també, no sé si recordo malament, o un veí demanava que hi hagués una entrada extra per entrar dins les seves finques i això. Però el que és el projecte modificat o rectificat el teniu? Tenim un pla que ens van donar. Després el podem ensenyar com voleu. Sí, és per saber com ha variat i tal. Vol dir que us vagi bé, us passeu per l'Ajuntament i els tècnics us el presentaran. Sí, o la pròxima propera sessió informativa no tindrem cap problema. D'acord? Vale, merci. I després un tema molt relacionat amb aquest tema també, que acabem de comentar a la rotonda, bàsicament perquè està a tocar. Volem preguntar sobre Covides. Hem pogut llegir a la premsa que l'Assemblea ha autoritzat el Consell Rector per tal de negociar el que és la venda de les instal·lacions que tenen aquí al municipi davant d'una oferta, crec que posava un inversor rus o volem saber si s'ha rebut cap input aquí des de l'Ajuntament o no sobre el tema. Tenim la mateixa informació que pots tenir tu. O sigui, aquí ningú... Nosaltres se'ns ha informat a través de socis de Covides, alarmats pel tema se'ns van vindre a informar i ningú més, ningú, els nous propietaris o els inversors que són aquests russos que han de venir a fer sucs de fruita o alguns derivats d'aquestos, volen instal·lar-se aquí, però no és la informació que hi ha a la premsa. Referent a clau d'espais municipals i recollint novament una de les propostes que hem posat sobre la taula, volíem fer èmfasi en el seu manteniment i neteja. Sabem que hi poden haver períodes de vacances i la brigada està en baixa, més baixes, per X circumstàncies
pot estar sota mínims i inclús que es prioritzin altres tasques, però entenem també que l'Ajuntament no ho pot descuidar. Per tant, saber si hi ha previst cap pla d'actuació concret, es trametrà puntualment al servei de neteja o es trametrà com fins ara, justament que ara... Et refereixes al problemàtica del transport de la Sí, manteniment, bueno, entre altres, vull dir, en general, el tema de neteja i manteniment, el tema de les, per exemple, les torretes que ens vau comentar, no sé què explica. Sí, ho teniu... Sí, estem mirant diverses coses, preguntes. Comencem pel final, el tema torretes. Vam treure les que estaven seques de plantes, avui ens han arribat, si no avui demà, vaja, crec que avui les estaven carregant al camió. Dijous arriben les noves plantes, ja tenim, per una banda tenim això, llavors ja se n'encarregaran de fer el canvi. També tenim per terres dels arbres el que volíem fer, també tenim ja les pedres, ho tenim tot ubicat. Només falta que ens arribi també dijous el geotèxtil, que llavors podrem fer el canvi, i aquests dies ens dedicarem a fer això. Per altra banda, estem demanant pressupostos perquè el tema de la brigada, ho sabeu sobre vosaltres, van molt pillats. Aquest mes d'agost hem tingut problemes de gent de baixa, gent de vacances, més baixes, ara tenim el Miquel de baixa. Dilluns va començar una persona substituta a les tardes, perquè el Miquel fa horari de tarda, doncs ell fa les tardes, i estem mirant-nos amb el tècnic corresponent, el Jordi Milà, estem demanant una sèrie de pressupostos per a veure si podem aconseguir treure a la brigada les feines de manteniment i desbrossat de carrers i arbetes i de més, i estem intentant buscar solucions aquí. Hem parlat amb altres ajuntaments que tenen diferents opcions, hem parlat amb ells, hem parlat amb altres empreses i estem intentant lligar aquest tema per treure feina a la brigada que pugui fer altres feines i que estigui... És a dir, la idea final nostra és que no hi hagi una erra al poble. Hem vist que la brigada això ho té molt complicat. També ens sorprèn que no s'hagi solventat abans, però intentarem solventar nosaltres per aquesta via. I aviat han d'arribar els pressupostos perquè deixa'm dir-te quan vaig tenir jo l'entrevista. Divendres vaig tenir l'entrevista, doncs des de divendres ja vam començar a parlar-ne i ja estem esperant els pressupostos aquests per poder fer aquests canvis, d'acord? Llavors, continuant amb el tema que havia comentat de les cadires, suposo que també és el mateix, no sé, falta d'operaris, temps, més que res, si podríem ficar els 7 o 8 o 9 que falten, perquè no es vegi jo com està, que cada vegada se faltaven 2, després 3, durant l'estiu han estat 4 més, més que res que no tot hi havia sensació de deixadesa. Bé, ara mateix dir-te si es pot fer ara immediatament no t'ho podria dir perquè amb les preparacions de l'Ecofira doncs... És que més greu perquè corre que al cap intentem, no sé si el Carles s'ho pot anar a mirar, doncs... Sí, que recorren nens per allà sota. Sí, correcte, sí. I més que res, ficar aquestes 7 o 8 que falten i l'altre quan es pugui, no, evidentment. Després, el tema neteja, òbviament, és una prioritat que és abans es marca molt perquè, com ja sabeu, és una zona que passen diàriament per allí 100-150 persones i s'han votat molt llocs de manteniment. I és el tema de plantes i jardineres centrals que estan molt descuidades. No sé si teniu previst arrencar-ho del tot, sobreplantar-ho. Bé amb això. Perfecte. És que la imatge quan arribes allà que dona una deixadesa últimament que existia. Perfecte. I llavors l'únic que faltaria... També volia fer la reflexió de... I crec que vosaltres la coneixeu perfectament perquè també teniu aquesta problemàtica. Hi ha molts espais a mantenir i molt poc personal per fer-ho. No és que no pot haver més personal del que hi ha, és a dir, és una
una cosa que anem arrossegant. Entenem que si la gestió segueix sent diferent, tot estaria diferent, però estem on estem i a partir d'aquí avancem. I és el que comentava abans, estem intentant treballar un projecte que faci que això es deixi de passar. I seria, cada setmana es treballaria aquest tema, cada setmana. I ja per acabar, l'últim punt seria, que ja ho sabeu, quan vam fer les obres del camp, van deixar malament una part del córner. Jo no sé si, bueno, si ho sé, a l'haver actuat amb maquinària passada, allò s'ha dit més encara. I poder tenir un desnivell de 5 o 6 centímetres. I és perillós. A mi, personalment, quan vam fer l'última visita d'obra i a l'Oriol, es va comprometre abans que comencés la lliga d'arreglar-ho. No ho hem arreglat. No ho hem arreglat. Llavors no sé jo si... Jo sé que del meu Oriol els va comentar, no el contestava, i és una cosa que crec que per part de l'empresa és de falta de respecte i de deixadesa total, perquè saben que allò no està bé i es van comprometre a fer-ho i s'està competint. I és un perill, vull dir, és un perill perquè una mala trepitjada allà i pot haver una lesió de genoll i de turmell i això és un seguiment i ho saben. Si ho havíeu apretat més, us apretat-ho. Completament d'acord, vull dir, doncs hi posarem mesura i apretarem el tema. Gràcies. Jo tinc una consulta de la llar d'infants, tal com hem pogut comprovar en l'acte de la darrera Junta de Govern local. Ens agradaria saber el motiu dels canvis que hi ha hagut aquest any amb el calendari. Concretament perquè el curs acabarà aquest curs una setmana abans i perquè la jornada lectiva a temps complet ha començat uns dies més tard que el curs anterior. Entenem que junt amb els dies de lliure disposició que normalment es pactaven, no agafant-los tots, sinó es pactaven quins s'havien d'agafar, ha suposat que hi hagi un cert malestar a les famílies usuàries, degut a que s'està donant menys servei i més enllà que el preu continua sent el mateix. D'acord, no ho respondrà. Bé, a la llar, quan vam arribar al govern ens vam trobar que es tenia d'aprovar un nou calendari i ens vam reunir amb la direcció de la llar i, tal com dius, se'ls va demanar uns certs punts. Primer de tot, que els dies de lliure disposició fossin dies que coincidissin amb l'escola, perquè així si haguessin pares que tenen fills tant en un lloc com en un altre, doncs sí, que n'hi ha usuaris, doncs coincidissin que si l'escola està tancada un dia en concret, doncs es fes el mateix pont a la llar, per si no també, si els dies són diferents, els pares que tenen fills que fan ús d'una banda, que seria l'escola, no portarien els seus fills a la llar, lògicament perquè tenen els altres a casa. Això per una banda. Després, per una altra banda, es va demanar que l'adaptació fos molt més curta, que només fos de 2 dies. Perquè són aquests 2 dies que es venien des del pont i també es va demanar començar el curs igual que la jornada a l'escola. Però tot té una explicació, igual que també vam decidir, i no sé si això ve a cas ara, que aquest horari està establert pels pròxims 4 anys. Acabar la tercera setmana. Què ens ha fet això? Aquest any em sembla que acabava l'any passat el 20 i pico de juliol. Doncs amb els 4 anys, si mireu els calendaris dels pròxims 4 anys, l'últim any coincideix també el 20 i pico de juliol, és el 24 o el 20, és a dir que és pel tema calendari, és a dir, d'aquí 2, 3, 4 anys vas afegint i que és el tercer divendres de juliol, que és el tercer divendres que es tancarà, ara coincideix amb una data potser massa propera a una setmana de l'any anterior, però d'aquí 3 anys coincidirà amb el que tenim avui, amb l'últim calendari. I també per què tot això? Per diverses coses que vam recollir de la directora i de les professores de la llar. Ens van comentar que aquestes últimes setmanes de juliol allà fa molta calor,
les vidrieres, que els nens pateixen molta calor. Hi ha moltes famílies que també si tenen germans, ja els redueixen el seu horari i també, per altra banda, elles abans, amb el tema de la brigada, havien tingut molta ajuda en desmuntar, en netejar, en preparar, en deixar la llar a punt pel dia 30, que és el dia que pleguen, que comencen vacances, i no tenien prou dies per fer aquesta feina. I per l'altra banda, al començament de curs, doncs, el mateix. Com que no tenen ajuda per la part de la brigada, com havien tingut altres anys, doncs intentar buscar dies que poguessin elles preparar el curs i això. També comentar-vos que ara que hem comentat el tema de la llar, que tenim la gran sort que aquest any s'han matriculat 4 nens més. Vull dir, tenim 4 places més, una justament l'hem aprovat per decret, crec, l'has aprovat tu, aquesta setmana, una persona més que entrarà ara a P0, perquè P1 sembla que no tenien places, que ho hem estat comentant amb la Lídia. Ostres, aquest nen que no en sap res de P0. Vull dir que en principi estem bastant coberts. D'anem? Bueno, merci. 2 i acabo, Bé, abans de fer l'últim, que és un prec, sí comentar que avui ens han fet arribar les incidències a la via pública, que bé, no cal exposar-les ara, si cal quan acabi el ple les comentem, són 2 detalls, aviam si es poden mirar de subsanar. I l'últim prec és en clau Diada Nacional de Catalunya, recuperant el que ha comentat l'Anto a informacions d'alcaldia, i el prec de cara a propers anys sí que és recuperar la pujada a la Font del Cusco. Per nosaltres creiem que és una llàstima d'haver perdut aquest acte, que com a mínim aquest any, que recordem, tot i que s'ha organitzat des de l'Ajuntament els últims anys, va sorgir de la voluntat i iniciativa pròpia de diversos veïns i veïnes, algunes entitats de fa força anys. Entenem, com vam estar comentant a la reunió informativa, que en un acte com el que s'ha fet aquest any sí que hi pot anar algun tipus més de gent que no pot pujar a la Font del Cusco, però en tot cas entenem que es poden compaginar tots dos. Bé, en tot cas és només una proposta que deixem aquí damunt la taula, de que si es pot considerar de cara a propers anys pujar a la Font del Cusco i penjar la senyera com es feia als anys enrere. Ho vam valorar molt i vam dir que era una llàstima perdre el que fer una sortida. I llavors vam dir, cap problema, tenim molts dies a l'any, tenim la Festa a l'Arbre, tenim moltes altres activitats i dèiem de buscar un dia durant l'any per poder fer aquesta sortida a la Font del Cusco, perquè és veritat que tenim un lloc que és molt bonic, però no fer l'11 de setembre, per exemple. Doncs fer-ho un altre moment. Ho vam estar comentant i vam dir que ho estaríem. No sabíem si fer la Festa a l'Arbre o ho estem valorant. Però vull dir que aquesta reflexió que tu fas ens l'hem feta i segur que trobarem algun moment, alguna festa, algun moment per poder fer aquesta pujada. Potser no penjarem l'estelada, però potser es fa un cant o es fa una altra cosa. D'acord? En tot cas es penjava la senyera, Sí, no cap problema. Subconscient, cap problema. Deixeu-me fer un apunt aquí amb el tema que de la diada de l'11 de setembre. Nosaltres l'únic que volíem fer és buscar la diada el màxim més impossible. És veritat, anar al Font del Cusco, no tothom pot pujar i correcte, va com l'Anto, limita a molta població. Estem molt contents d'haver-ho fet de fer l'acte que vam fer. L'èxit de participació també és el premi que hem rebut, diguéssim, pel resultat. Amb 106 persones, doncs, amb això ja estem més que satisfets. Sí que és veritat que l'acte de la Font del Cusco, és un acte de pujar a la Font del Cusco, per qualsevol persona de Sant Cugat és un sentiment i s'hi ha de pujar de tant en tant. I com diu l'Arbre, és un acte que el podem portar en un altre tipus de celebració. Sí, vull dir, en cap cas volíem desmereixer el que s'ha fet aquest any, que sabem, jo no em vaig poder apropar, però que ha estat molt bé, però bàsicament com un acte complementari. Gràcies. Sí,
Jo volia que vam demanar al coro que vingués com a acte al centenari i des d'aquí ens volíem felicitar perquè realment van cantar superbé i va ser molt emotiu, va ser molt bonic i va valdre la pena. Vam veure com ells s'ho prenien d'una manera molt especial. O sigui que des d'aquí moltes gràcies pel que van fer. D'acord. Una pregunta més? No. Doncs bé, sent les 8:12 de la tarda, donem la sessió per tancada.